Us donem la benvinguda a l'acte de proclamació de la pubilla, la dama i l'hereu de la Copla de Lillet 2002. Aquest acte és doble. En primer lloc, agrairem la tasca que han fet i acomiadarem els que fins avui, al llarg de tot l'any, han portat el nom de la Copla arreu de les comarques veïnes. I en segon lloc, donarem a conèixer els nous representants. Enllà, més lluny de les estrelles, a l'altra cara del mirall, on tot és més senzill d'entendre, la porta espera oberta. Un pas i ja el teu cor desperta, un salt i ja no tornaràs, comptant la màgia és la primera, seguint els teus somnis, t'estan esperant, ves, no dubtis més, abraça'ls. No el veus, a poc s'acosta, no ho sents, el tens al teu costat, la mort té totes les respostes, és el teu somni, t'estava esperant, ves, no dubtis més, escapa, lluita pels teus somnis, t'estan esperant, fes que siguin certs, abraça'ls. El vent escampa les fulles, el temps arriba i se'n va, mai no... Farem un fort aplaudiment a David Soto Fernández, el nostre padrí, Rubén Romero Bajàs, el hereu, Cristina Hernández Campà, dama, Rupert Pi, i Laura Pérez de l'Exclus, la comida. Els oferents per dames de Com tothom diu, el pubillatge s'ha de viure per poder escriure, i a més el que ara em toca fer. Avui passo a formar part del grup Gran Reserva, però lluir aquesta banda m'ha permès visitar molts llocs que no coneixia, fer noves amistats i sobretot acabar de conèixer els meus companys que han viatjat al meu costat i que han fet que fos un any molt màgic i impressionant. Membres del Foment de les Tradicions Catalanes, pobletans, pobletanes, hereus, pubilles, padrins, dames, bona tarda. Bé, avui fa un any vaig ser escollit padrí de la Copla de Lillet 2009. Sembla mentida que hagi passat un any, encara no ho puc creure. Recordo que estava allà d'entrada i tenia una sensació d'alegria, nervis, però a la vegada por. Por perquè m'endinsava en un món en el qual era desconegut per mi. Un món on no en sabia res, només fos just. A baix asseguts amb les vostres bambes i faixes. Gràcies per tots els bons moments que m'heu fet passar. A les 8 de la tarda d'aquell diumenge començava el meu viatge. M'esperava un any ple d'emocions, sentiments i nous amics. Cada sortida eren com unes vacances en les quals viatjàvem, coneixíem a gent nova, disfrutàvem, portàvem la nostra llengua i les nostres tradicions arreu d'altres pobles, de manera que cadascun de nosaltres hem aportat un granet de sorra de la Pobla a tots els llocs on hem anat. Sabeu que per molt que avui m'hi acomiadi, sempre ens quedarà fer aquell cafè, trobar-nos a Barcelona i alguna altra sortida com el que tocava. Per tant, puc dir que portar aquesta banda, la banda de dama de la Pobla de Lillet, ha sigut un orgull per mi. Un orgull poder representar el meu poble arreu de tot Catalunya. Durant tot aquest any de viatge no he pogut realitzar totes les sortides que m'hagués agradat realitzar, per qüestions d'estudis i de feina. Però tot i això, em dono per satisfet amb el gran esforç que he realitzat.
per poder visitar el gran nombre de pobles als quals hi anar. Ara és el moment al qual m'agradaria dirigir-los unes paraules als meus companys de viatge. Et dic el mateix que la Cristina. Què t'he de dir que no sàpigues? O no t'hagi dit mai? Ens coneixem des que érem petits i sempre hem estat units a moltes de les coses que hem fet. Per això crec que ens portem d'aquesta manera tan estupenda. Res més. Dir-te també que he tingut una sort molt gran que hagis pogut ser la meva pubilla durant aquest any. Però tot avança i hem de donar pas als nous representants, que a partir d'avui agafaran el relleu. Com a candidates a l'Anna i Pubilla, Josep Robert Roldán, com a hereu, acompanyats de les Reunits en el Saló de Plens de la Pobla de Lillet, el dia 3 d'octubre de 2010, els representants de les entitats de la Pobla en la regidora de Cultura, un cop escrutats els vots emesos per a l'Acció Popular, podem proclamar a Dama de la Pobla de Lillet 2010 a Alba Rivera Soler. Així mateix, proclamem pubilla de la Pobla de Lillet a Neus Soler Sur. El nom de l'hereu de la Pobla de Lillet 2010, a Josep Robert Roldán. Bueno, primer de tot m'agradaria molt donar-vos a tots les gràcies per haver fet possible que sigui la pubilla de la Pobla i espero representar de la millor manera possible el poble arreu de Catalunya. I vull dir que és una pena no tindre el fadrí aquest any perquè penso jo que és una experiència única i espero fer el millor que pugui. Gràcies a tothom i bona festa major. Casualment he estat en dos d'aquests municipis de la meva comarca, que vaig fer la primera sortida com a hereu de Torreig, va ser Vià, i avui aquí al poble de Lillet, que és l'última com a hereu de Torreig. Ha estat gairebé un any de voltar i descobrir Catalunya, els seus pobles i les seves ciutats, les seves tradicions i la seva gent. Gent com, per exemple, la que avui deixa les bandes i les caixes. Gent que són de relativament a prop de casa i que no els coneixia, i és una pena que no els conegués, estic molt content d'haver-los conegut. Gràcies, de debò, els quatre. Encoratjar també els tres nous representants, una pena que no puguin ser quatre aquest any, els tres nous representants del poble de Lillet que gaudeixin tant com puguin d'aquest any. Avui m'agradaria parlar-vos de dues paraules que fonamenten bona part de la meva manera de ser, l'amistat i la catalanitat. Avui, sortosament, ens trobem en un acte en el qual aquestes paraules formen part de l'entramat principal. L'amistat la representaran aquests quatre personatges que tinc al meu darrere, i la catalanitat, tots els que avui assistiu en aquest acte. Després d'un any de vivències, somriures i converses, és hora d'acomiadar la Laura, la Cris, en David i el Rubén. Unes persones que m'han acompanyat des de les primeres sortides de pubillatge, i és per això, nois, que us vull donar les més sinceres gràcies. No només per deixar que m'endinsés en les vostres vides, sinó per fer-me sentir allò més feliç dins d'aquest món. M'enduc un gran record de tots vosaltres, i espero que aquest comiat no sigui un adéu per sempre, sinó sols per un instant.